cu, Espera que te l'agafo. Espera't, que surti riguent, no, home. Diu que se't fotrà la càmera filmant el que hi ha. Ja va, Tasco, ja va. Nen! Trobeu ja el Jordi, Tasco! A la dreta, Tasco! Ara, on en Pere? Home, en Pere, Tasco! Pere, allà baix! Tasco, Pere! Calla, collons! On en Pere? Fatti un varò di avanti. Han acabat on s'ho passeu, Pere, portem a tres sortides. No, grava. Paghi quanto Sí que grava. I tant. no agafa res, va fent el dedó. Sí, la conya. Ja t'ho trobaràs. Ja ens n'en riuran de tu. Aquí. De tu. O dius que no grava, ja veuràs. No sé si ho saps, però està gravat de cara al sol. No es pot gravar de cara al sol. No m'ho han dit, però estic gravant. Vale, Taco, que s'acaba la cinta, collons. Ja ho sé. Carme? Ja està tancat. Ja pots ser, però deus tenir feina aquí, Vale, ja hem vist que No. Ja li faràs com riure, Nano! Diu que no. Ets un tiet. No, però dic que no, no sé què significa. Tu qui vols que estàs? I la mare de la Carme. Clar. És la mare de la Carme. No mires ara, no mires. No, la meva sogra no. Com filmes ara? És una canyota. L'any passat, ai! Ara la mare de la Carme diu, Clar, és veritat. Mare! Mare! Va sortir després Com deien un plano, va. perquè serra la fusta i després de la fusta serra la tira, la serra pel mig. I tira, des de braços, que va haver sobre la nova. Llavors la serra cinta aquella, i perdó, la serra cinta circular aquella. Ai, per què va donar un vol?
presenten les cantades de Caramelles de Sant Julià. I diu que els... Has vist o no? Que tenen que controlar aquí a veure si està cuit o no està cuit. Ei, col·lega de la càmera! Me seràs una gota. Ara ja suat el broc, Has tocat el pelo, Sí, he tocat, ha sigut un fallo, Només clic. Jo mamant, només mamant. Vols que allà? Que no en sap, aquell sí que va pensar. Pere. Això lleig que tens engreixat. Tira, Tu t'esperes. Bé, doncs, anem a començar la nostra actuació cantant al primer lloc un vals que porta per títol Quan jo en tenia 4 anys.
pescar. Rodes, 2, igual. 5, Anda, Una infancia